Bona tarda. Benvinguts a la Sala Rossinyol en aquesta primera inauguració d'aquest any 2025. Avui, 9 de gener, ens encetem l'any amb aquesta pintura d'aquest pintor, d'en Pere Lluís León, que és per nosaltres la primera vegada que exposa i que realment és un estil molt diferent del que habitualment presentem, té unes qualitats diferents i penso que això és molt important perquè així d'aquesta forma donem opció a que hi hagi més possibilitats, més gustos, perquè diuen que per gustos cadascú té els seus. I en aquest cas, en Pere Lluís, el que ens aporten aquí és una cosa totalment nova per nosaltres. Li donem la benvinguda i nosaltres tenim el doctor Josep Guindo, cardiòleg, i que serà el que farà la presentació d'en Pere Lluís. I el motiu de fer-la, potser ja ho explicarà, però és que en Pere Lluís, abans de dedicar-se a la pintura professionalment, es dedicava a fer il·lustracions mèdiques. I ell, com que és cardiòleg, lògicament del cor, no? Vol dir que jo les he vistes i realment són fantàstiques. Jo ho comprenc ara perquè portem així, perquè abans he fet ja el teu aprenentatge amb aquestes il·lustracions. Per tant, el doctor té la paraula. Bona tarda, gràcies per venir aquí a l'exposició aquesta. També agradaria el Pere Lluís de confiança en mi per fer la presentació. Soc cardiòleg, no soc expert en art. Col·lecciono art, però expert no ho soc. Molt bé. Però vaja, venir aquí per mi és molt agradable. Em recorda molt a amics meus, pacients meus, de fa anys. Com li deia abans, aquí he vingut molts cops a veure exposicions de dos amics meus. Un va ser el Ramon Aguilar More, que el recordo molt bé perquè era una delícia. Ell era molt gran ja i jo recordo que anava cada 6 mesos a veure'l. Feia diners, feia calaix i anava a casa seva a haver de comprar-li dibuixos. Jo no comprava quadres verds perquè m'és igual, si comprava és molt dibuixos. I llavors ell tenia una carpeta sota la taula plena de dibuixos. I llavors jo passava allà a la tarda amb ell, xerrant una miqueta, i veia dibuixos inèdits i anava triant els que m'agradaven. Al cap de la tarda triava els 15-20 que m'agradaven i començava el divertit, que és regatejar. I home, tant no sé què, segons aquest treu-me'l, posa'm aquest altre. I era molt divertit, el Ramon era un encantador. Tant que ens vam fer molt amics i, si recordem, va morir el 2015 i l'any que va morir li vaig dedicar un cartell a Barcelona. A Xés de Gràcia estava ple de cartells del Ramon Aguilar More per fer el llibre de Barcelona. Ostres! És el cartell que se li va fer. I ella, en aquest temps que regatejava amb ell, vaig trobar un dibuix d'una dona pintant, escrivint. I li vaig comprar, vaig fer fotos ampliades, vaig tornar a casa seva, el va pintar i un dibuix nou pintat dels anys 50 va ser el cartell, la litografia de la Fira de Llibre de Barcelona del 2015. Del 2015? Es va inaugurar al setembre i va morir de 15 dies. Exacte, que va ser molt emotiu. I vam fer una exposició aquí amb ell, vam fer tant de pocs dies. L'altre gran amic, encara més, potser encara més segur, que també venia aquí molt sovint amb vosaltres, era el Vives Fierro. Jo coneixia un familiar seu, va estar molt greu fa uns 20 anys i aquest familiar seu em va demanar: escolta, Josep, que està molt malament, si pots anar a veure'l. I des de 20 anys enrere el portava al metge. I vam col·laborar junts en exposicions. Soc fotògraf també i amb ell em va enviar a Cuba a fer fotografies de Cuba i vam fer les dues Cubes. Fotos meves de Cuba, que ell va triar unes quantes i va fer uns collages en blanc i negre d'allà. I vam fer exposicions, vam fer 3. O sigui que tinc records amb ell també molt grans i de la Rossinyol, perquè aquí venien molt sovint. La Rossinyol és una cosa important. Exacte. Ells eren nascuts d'aquí i jo venia amb ells. Ara vinc per passar-te però vaja, tinc aquí molta història amb vosaltres. Moltes gràcies. Llavors, per parlar de l'artista, us tinc que dir que ens coneixem des de fa 25 anys. I jo el coneixia com a dibuixant i il·lustrador de medicina. A l'editorial que ell treballava, ell era el seu dibuixant de l'acció, vaja, i durant molts anys vam col·laborar junts. Per exemple, us porto el llibre de l'any 2004 que vaig fer amb els metges de Sant Pau i està fet per ell, els dibuixos. Són excepcionals.
Si veieu, això és una meravella de dibuixos. Són molt bons. Jo sabia que era un gran dibuixant i un gran il·lustrador. Això és bé? Són una meravella. A part de ser molt macos, expliquen molt bé la medicina. El que jo volia explicar aquí està molt ben explicat. Per tant, em veia una relació molt estreta perquè ell, per dibuixar això, calia explicar-li i que entengués aquesta que s'havia d'explicar. Llavors, jo em conec des de molts anys, però mai he pensat que era un artista. Artista ho era, però... Era il·lustrat. Feia el cor per dintre. No era un pintor, diguem, important, no? Sabia que era molt bon dibuixant. I no sabia que vas estudiar a la Massana, vas estudiar a la Llotja, i per tant que té una trajectòria prèvia a fer medicina que era molt important com a pintor ja, no? Llavors, el que sí sabies és que era molt bon dibuixant. I és evident que el dibuix és l'esquelet fonamental de la pintura. Si no hi ha un bon dibuix a sobre, la pintura cau. No s'aguanta. Per tant, no m'estranya que sigui un bon pintor. Però és evident que és un gran pintor i un gran dibuixant. Llavors, la seva obra, crec que explicar-la no cal dir masses coses, o sigui, s'explica sola. La veieu aquí, és una obra que té moltes... és molt personal, però evidentment molts podem trobar un cert surrealisme en algunes pintures. Clarament hi ha cubisme, no? Hi ha un cubisme, clarament hi és. No? És una pintura expressionista, amb colors molt intensos, amb molts contrastos. I el que jo diria de tot això és sobretot dues coses. És que és una pintura molt optimista, molt rica en color i molt vital. I això us ho diu una persona que això ho valora moltíssim. Jo soc cardiòleg, estic vivint constantment amb malalties, amb malalts, amb mort, i no cal ser cardiòleg. O sigui, tots sabeu que sou a la tele i ara hi ha un gran incendi, hi ha matança a Gaza, ara hi ha una guerra a Ucrània. La vida és molt dura i per tant el que la meva dona i jo no volem a casa nostra és trobar-nos a més duresa. El que volem és tenir una casa on hi hagi harmonia, plaer, optimisme, i aquests quadros això ho transmeten. Són vitals, alegres, optimistes i tenen molta llum. Per tant, és una obra que per mi m'agrada moltíssim. És molt el que jo busco en el món de l'art. No busco coses grotesques, dramàtiques, que ja en tinc prou. Per tant, això dic que és una pintura basada en un dibuixant excel·lent, perquè és un gran dibuixant, que té un molt bon gust a l'hora de triar els colors, la composició és fantàstica i que té veu de moltes fonts. Jo diria que per mi el que més em sembla la teva pintura és que és pop art. Em recorda molt els pintors del pop art clàssics i també els actuals. Per tant, enhorabona. Posaré vermella, M'ha sorprès molt, enhorabona, ets un gran artista i m'encanta estar aquí i presentar aquesta exposició. Gràcies, Josep. Molt bé. Jo? Tu has de parlar una mica. Home, què vols que digui jo? No sé, jo soc el pintor, només pinto. No, amb això que deia ara el doctor, i no, és cert, vull dir, jo, la major part de les obres que faig són vitals. Vitals en el sentit de que el color, per una banda, després, no sé, és que no sé explicar-ho, mira, vital, simplement. És una pintura vital, i ja està, res més, és que no sé què dir. De la meva obra no sé parlar. Em surt de dintre i surt d'aquí. Molt bé, doncs bé, ja està, ja no cal dir res més. Doncs, sí, és veritat, sí, no, sempre donem opció que el públic pugui participar d'aquestes inauguracions, per tant, si voleu fer alguna pregunta, doncs amb tota llibertat hi podeu fer. Tant amb ell com el doctor Josep Pindó. Jo de cardiologia. Aquí? Exacte. Una pregunta. Hola, Pere, què tal? Bona nit. Em dic Antoni Rosales. Jo també soc del camp de la medicina i havíem treballat plegats. Ai, no recordo. Fa molts anys. Ja fa molts anys, sí. Jo soc uròleg i treballo a la Puigvega i tenies de fer dibuixos per nosaltres de cirurgies i de trasplants i tot això. El clínic? Puigverd. Ah, sí. Bueno, la pregunta que et volia fer és
si ets molt bon dibuixant i el teu art és molt figuratiu, per què has fet aquesta maduresa cap a un pop art o cap a un cubisme o cap a un impressionisme? Perquè dibuixant un hiperrealisme seria quasi més fàcil per tu, perquè ja ho tenies. No? Sí, però... una evolució o vas començar ja així? No ho sé dir-t'ho. He tingut una evolució a partir de dibuixar, he tingut una evolució cap a formes més abstractes, si tu vols, més actuals. Però abans d'aquesta fase havies començat a pintar altres temes No. que no fossin... No, vas començar ja així? No, tota la meva carrera pràcticament va ser amb la medicina, amb la il·lustració mèdica. Però va arribar un moment en què la il·lustració mèdica va començar a baixar per tota una sèrie de raons i llavors vaig pensar en pintar. I a partir d'aquí vaig començar a fer proves, etc, fins que al principi sortien unes coses i després vaig anar evolucionant, també veient molta pintura i veient molts artistes de tota mena, i llavors vaig començar a evolucionar cap a l'estil que tinc ara. A nivell psicològic, jo et podria dir que si una persona es dedica tota la seva vida treballant fent coses hiperrealistes, anatomia del cor, anatomia dels ronyons, el que sigui, i això és la feina de cada dia, si vols fer alguna cosa diferent, alguna que et distregui, alguna que et separi d'això, no has de seguir fent hiperrealisme. Has de fer alguna cosa que sigui més trencador, que et canvi els escrits. Al principi, en la primera fase, hauria sigut més fàcil, no? És que ja ho feia, no ens feia els dibuixos. Ja ho feia. Però buscar altres temes que no fossin dibuixar Sí, alguna vegada he fet un petit paisatge, potser jugava, jo que sé, amb aquarel·la, jugava amb coses, però sense arribar a el que diuen que és la maduresa que tinc ara encara la pintura. Molt bé. Era un començament. Molt bé. Bueno, doncs bé, s'ha tingut algú més, no? Vull dir, interessant la pregunta, molt bé. Moltes gràcies. Si alguna pregunta més hi ha, i si no, doncs ho deixem aquí com acabat. No, Carme? Sí? Doncs una pregunta aquí, ja està bé, molt bé. Quan dius que la pintura, aquesta pintura pot ser vital, què et refereixes? A transmetre vida... Optimista. Optimisme. La paraula que realment definiria és optimisme, excepte algun, com aquest. És una mica rebós. Però sí, és una pintura, per mi, vull que sigui optimista, vull que sigui... El color ja hi és, no cal que digui res. Fixa't que amb molts d'ells hi ha finestres. Això vol dir, podria voler dir psicològicament, potser que el que vull és escapar cap a algun lloc. No sé quin, però bueno, escapar potser de la misèria que existeix, potser de tantes guerres i tant de follon, i tant de tram i tant de... Però bueno, vitalista i optimista. Això és el principal. Està contestada la pregunta. Molt bé. Doncs, gràcies.